la trágica mort de una persona que residía a Salou desde feia molt de temps, per tant, d'una saluenca molt coneguda i arrelada al nostre municipi. L'Ajuntament de Salou s'ha brindat tot el suport a la família i als amics de la víctima i, com he dit anteriorment, aquest suport és des del primer moment, però també continuarà sent-ho, perquè són moments de molt de dolor per a la família i els amics, i en aquests moments és quan la corporació, l'alcalde i el govern ha d'estar al costat de les persones que pateixen. És molt dolorós, és una tràgica mort, molt sentida i molt dolida en tot el municipi. Sis feminicidis com hi va haver fa 15 dies a l'estat espanyol o dos com hem tingut aquest cap de setmana a Catalunya és desolador. Evidentment des de la Generalitat de Catalunya i des de tots els poders públics s'està invertint més que mai, hi ha més serveis que mai, hi ha el triple d'inversió, d'atenció, assistència, un primer pla de prevenció, però efectivament hem de tenir molt clar que ens enfrontem a una carrera de fons, això no és un sprint, és a dir, aixequem una catifa de violències de dècades, de segles, i per tant, desgraciadament, encara ens trobem amb aquests feminicidis. El que ens mostra això és que ens necessitem tots i totes, és a dir, les institucions estem fent, ha sigut una prioritat absoluta del govern, però ens necessitem tots i totes per poder erradicar aquestes violències masclistes.